Bueno, per mi és molt interessant que deixin els joves poder participar en aquests temes, ja que en el fons són qui llegeixen després aquests llibres. M'agrada ser jurat perquè decideixes tu també i votes. Però els llibres viuen davant dels lectors i de les lectores i llavors és un luxe veure, saber què en pensen, què diuen. Sobretot que puguin parlar entre ells i que s'ho passin bé parlant dels llibres i no ho vegin com un examen a classe. Per nosaltres és molt honor perquè són uns llibres que són per la nostra edat i al votar-los també els estem recomanant a gent que en un futur es llegirà i dirà ui, aquest llibre ha guanyat aquest premi, doncs potser és bo. Us recomano que us llegiu els tres llibres perquè són igual de bons. Pensa que és molt divertit votar els llibres i també que són molt guais, ja t'ho dic jo que ho he llegit. Guanyar premis literaris és convèncer un jurat. Guanyar aquest premi o aquest reconeixement és convèncer els lectors i això hi ha una petita diferència. Jo penso que el nostre vot és superimportant perquè de vegades pots estar llegint un llibre, llavors vols compartir l'opinió amb una persona, però no pots perquè ho estàs llegint sol. Fa un moment estava parlant amb un dels professors que em deia que ell no hi estava directament relacionat, però que veia molt que això creava comunitat. Esclar, aquí hi havia diferents centres, diferents maneres d'explicar la idea aquesta, no? Jo crec que el premi el que crea és el sentit de pertinença. M'ha agradat moltíssim. Jo no m'agraden molt els llibres perquè no sóc d'aquelles persones que m'agrada llegir, però amb el llibre de la Mira, amb el llibre de la Biblioteca d'Ami i amb el llibre de la Sort, m'han animat a que llegeixin més els llibres. M'ha agradat molt perquè he pogut llegir llibres i m'ha agradat molt. I perquè sóc un devorador de llibres, com diuen els meus pares. És un impuls molt important per la lectura i per la venda i per la difusió del llibre que ve de baix, des de baix, no ve des de dalt. Doncs enriqueix molt la part, no, de compartir la història, que al final quan l'escrius sempre penses en aquest moment de poder-la compartir. Per mi ha sigut molt xulo perquè molts nens a les nostres classes no els agrada la lectura i poder compartir aquest moment amb nens que els agrada la lectura, que han llegit el mateix llibre que tu i conèixer els autors, doncs no sé, a mi m'agrada molt i m'ha fet molta il·lusió. Si hagués d'escollir alguna paraula o algun sentiment que hem viscut avui seria il·lusió. I el que volem tots, em sembla, que és que aquesta passió arribi als lectors quan s'estan formant com a lectors perquè els acompanyi tota la vida, no? I estar en un acte on tothom, des del Premi Atrapar Llibres, el que també es vol és fomentar aquesta passió, doncs és una festa. Ha sigut el millor que he vist a la vida. Ara em farà més ganes d'anar a la nostra biblioteca i agafar un llibre i començar a llegir-ho. La veritat és que, físicament posen la pell de gallina, no? Vull dir, perquè és aquesta manera tan intensa de viure les coses que quan ens fem grans a vegades doncs la paguem, no? I que tornar a connectar amb aquest entusiasme i amb aquesta energia, doncs la veritat és que com a autora és benzina pura. Soc jurat del Premi Atrapa Llibres. Soc jurat del Premi Atrapa Llibres. Soc jurat del Premi Atrapa Llibres.